Ubicada a Sant Joan les Fonts, Noel Alimentària és un grup d'alimentació especialitzat en la producció i la distribució d'embotits i carns fresques. Des de l'empresa diuen que la marca se centra en augmentar la seva presència en els mercats i en seguir apostant per la innovació. Kantar, una multinacional d'anàlisi de dades i consultoria de marques, ha situat Noel al lloc número 33 de les 50 marques més escollides d'Espanya pels consumidors dins l'informe Brand Footprint Espanya 2023. Que recull les marques amb més presència a les llars del país. Vam ser-hi en aquest rànquing, el primer any va ser el 2019, i des de llavors hem anat escalant posicions, i sí que aquesta última edició ens hem pujat a 13 posicions, és un avanç molt important. Que Noel estigui en el lloc número 33 del rànquing Brand Footprint Espanya 2023 suposa que sigui la segona marca de l'estat espanyol que més ha crescut. Aquest informe valora la publicitat, la promoció, el punt de venda i la innovació. Des de Noel asseguren que la incorporació de la gamma Delícies ha estat fonamental per créixer en el rànquing, però Sánchez també ho atribueix al posicionament de la marca en els punts de venda. Bueno, aquesta promoció el que fem principalment és dinamitzar l'activitat sobretot aquest any ha sigut en punt de venda, és a dir, que els consumidors quan vagin a les botigues trobin el producte, que hi hagi doncs, cartells, que hi hagi visibilització de la nostra marca, dels nostres productes a les botigues. Hem seguit invertint també en publicitat i hem anat dinamitzant amb totes les mesures que ens és possible doncs, la gamma. Noel és l'única empresa de la demarcació de Girona que ha entrat en el top 50 de les marques preferides pels consumidors de tot l'estat.